Bueno, senyores i senyores, això és Andorra 2007. La finca de Samuel Flores. Així anem a xuar-mos la vida. No sé com el voleu. El senyor n'ha xafat una full. Serà que no n'hi ha? I això són bous. No és que tinguen massa cuernos. Mira, este bou té dos collons ben grans ahí. Veus com em mira? Però tranquil, Ja. Un altre bou mirant-me malament. Aquí tenim dos senyores vaques, cada una menjant. Epa, què diuen? A veure si seguim avant. El mañana estan a punt de posar-li. I seguim avant. Quasi que no n'hi ha. Ai, mare, que van a per el Ribera. Ui, quasi. Este està menjant, el bouet. Tranquil·la, vaca, que no vaig a fer-li res al teu bouet. Epa. Un altre animalet. Ple de mosques. Mira'm. Mira'm aquesta. Vale. Passa avant. Si este està retrocedint. Com que va parir? Com que va... Quina? Quina va parir? Així n'hi ha una vaca que va parir? O això és que s'acaba de cagar? Anem a deixar l'estar, pobreta. Que no ho mirarem, això? No ho sé. Una vaca parint? Vaca, vas a parir? No ho sé. No té pinta. Tenia més vaques. Més vaques. Una vaca hi tomba de puta mare. Vaca. Epa. Mare, quin xoneguet. Xoneguet. Estos tres cuernos una miqueta chungos. Hombre, no me topes, Miqueta. Una otra. Es de buena cornamenta. Bueno, això és Andorra 2007. Espera, que si van a parir. Si van a parir, i això ahí diuen que va a parir, no me l'acabo de creure. Pues si sentem un rato así, mirem si parís o què. Vale, però jo dice